La coordinadora d'entitats de lleure de Gràcia va organitzar el passat dissabte 31 de maig un acte reivindicatiu a davant de la seu del districte de Gràcia. Amb el nom de Pilotada, la manifestació, de caràcter lúdic, consistia en jugar a diferents jocs de pilota. La coordinadora reclamava així el reconeixement social d'aquestes entitats i dels seus monitors i l'ús dels espais públics per a les seves activitats de lleure. Estem aquí totes les entitats del món del lleure i nosaltres, com que treballem amb valors, creiem que en aquesta societat hi ha uns valors que no ens agraden i volem transformar-la, i creiem que actes quotidians com el que hi ha aquí darrere, que haurien de ser quotidians, doncs s'haurien d'estar més potenciats, i per això fem una pilotada. També perquè pensem que jugar a pilota, que és una activitat que nosaltres fem amb les nostres entitats a la plaça, no hauria de ser una activitat amb impediments legals, com té ara amb l'ordenança del civisme. La coordinadora d'entitats de lleure de Gràcia està integrada per diferents esplais i agrupaments escolta de la vila.